Doncs bé, l'empresari Joan Mestres Calvet se li va acostar fins a la butaca on ell seia i li va dir, sisplau, si es podia anar a l'escenari, que el maquillarien, que el vestirien i que si volia cantar la Manol Lescaut. L'any 1894, el Liceu va presentar una gran novetat, com va ser la Manon de Massenet. Aquesta òpera va agradar i va entusiasmar i va ser unes bases del repertori. 2 anys després, Manon Lescaut de Puccini. La protagonista va ser Eva Tetrazzini. Aquesta Manon Lescaut va agradar tant que la temporada següent es va tornar a repetir. Va repetir l'Eva Tetrazzini i a més va cantar Elisa Petri. Elisa Petri, el 3 de gener de 1896, va cantar la Manon Lescaut un diumenge a la tarda, a 3:15. Al vespre, a 8:45, l'Elisa Petri va tornar a cantar tota la Manon Lescaut. Això té un gran mèrit, i tant per ella com pel tenor Fiorello Girò, que era un intèrpret molt important, perquè l'òpera es diu Manon Lescaut, però el que treu les castanyes del foc és el tenor. És una part verdaderament dificilíssima. L'any 23 tenim com a parella protagonista Augusta Concato i Nino Piccaluga, que eren matrimoni, parella o el que fos, però que sempre cantaven junts. Aquests dos intèrprets, soprano i tenor, eren macos, tots dos, i això els feia uns intèrprets idonis per fer la parella enamorada. Vull destacar d'aquesta temporada que va ser l'única vegada que va cantar el baríton Marcos Redondo. Va venir al Liceu, va fer 3 òperes, no ho va fer pas malament, però el seu terreny era el Sarsuela. I arribem al 1944, una altra Manon Lescaut al Liceu. La protagonista era la gran soprano Mercè Capsir. Com a tenor estava anunciat el gran divo tenor Giacomo Lauri Volpi. Mitja hora abans de començar, el tenor Lauri Volpi va dir que estava indisposat i que no podia cantar. Doncs es trobava a la sala el tenor català Pau Civil, que havia vingut d'espectador a veure el número del divo tenor Giacomo Lauri Volpi. Doncs bé, l'empresari Joan Mestres Calvet se li va acostar fins a la butaca on ell seia i li va dir, sisplau, si es podia anar a l'escenari, que el maquillarien, que el vestirien i que si volia cantar la Manon Lescaut. Així va ser i el tenor Pau Civil va tenir un èxit tan gran com merescut. L'any 47 va ser la famosíssima i estimadíssima Maria Caniglia i el 1959 Renata Tebaldi. En aquesta ocasió el tenor era Umberto Borsò, un tenor que ja no en parla ningú perquè no va fer discos ni té vídeos, doncs per tant ho té difícil. L'any 1964, una altra edició de la Manon Lescaut. I això va servir per cantar junts la senyora Cavaller i el seu marit, el tenor Bernabé Martí. 3 representacions i 3 èxits per la família. Una Manon que recordarem per molts anys, amb la Virginia Zeani, preciosa, gran cantant, i el tenor Plàcido Domingo Jovenet. Aquests dos van encendre el públic del Liceu i encara avui dia es recorda aquella Manon Lescaut. L'any 1976 jo ja era al Liceu. Per tant, la meva primera Manon Lescaut va ser la que va cantar una soprano excepcional, la Ghena Dimitrova. El tenor era el Francesc Lázaro. L'any 1980 repeteix la senyora Cavaller i amb ella el tenor Francisco Ortiz. El 1986, l'estimada i recordada Mirella Freni va fer la seva Manon Lescaut al Liceu. El tenor era un tenor eslovac, però d'una italianitat més que provada. Tenia un fraseig preciós. I aquest era el cas del tenor Petr Dvorsky. Després de la Manon Lescaut, de la Freni, vam tenir per aquí també una altra gran diva i a més especialista d'aquesta òpera, la Raina Kabaivanska búlgara. I ara arribem a la penúltima Manon Lescaut al Liceu, que en aquella ocasió, 2007, els protagonistes eren Daniela Dessì
i el seu company estimadíssim Fabio Armiliato. I ens queda encara una última Manon Lescaut, la de la temporada 2018. I aquí, doncs, hem de recordar un tenor magnífic, el Gregory Kunde. Quan més vell es fa, més bé de veu es manté. Doncs el felicitem per aquesta virtut tan poc freqüent. La Manon Lescaut és una òpera singular, sempre estimada i que crec que cada vegada ho serà més.